Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Es va constituir el 3 d'agost de l'any 1946. De què estem parlant? Estem parlant del Comitè Fallero de Gandia, actualment la Federació de Falles de la ciutat ducal. Això què vol dir? Que el pròxim any, en el 2021, acomplís el màxim òrgan representatiu de les festes falleres de Gandia, acomplís el seu 75 aniversari. Es poden imaginar el treball que ja es comencen a fer per a organitzar tota aquesta celebració. Anem a parlar d'aquest aniversari, dels treballs que estan preparant-se, perquè la veritat és que apunta important aquesta celebració. Però abans volem fer referència a l'ús correcte de la mascareta. Ja sabem que des de ja fa uns dies és obligatori l'ús de la mascareta en tots els espais, es puga o no es puga guardar la distància de seguretat. Hi ha un vídeo editat des de la Conselleria de Sanitat que està sent compartit per les diferents administracions locals, ajuntaments, en les seues pàgines de Facebook i la resta de xarxes socials, difonent aquest vídeo important. És curt, però el missatge és directe. Veiem. Saps com usar la mascareta correctament? Col·loca-la perquè et cobrisca des del nas fins a la boca i recorda-te'n de no tocar-te-la mentre la portes posada. Quan te la lleves, fes-ho sempre per darrere o pels costats i després lava't les mans. Quan notes que està húmida, substitueix-la per una altra de neta i eixuta i rebutja-la si és d'un sol ús. Per tu, per mi. Ja ho han vist, si és que seguir les pautes és cosa i obligació de totes i de tots. Hem de seguir-les cadascú de nosaltres. I anem a parlar sobre mesures preses, iniciatives, davant d'aquesta situació de crisi sanitària que encara estem vivint davant la pandèmia de la Covid-19. I ens anem fins a la platja de Piles. Ja us ho hem estat comentant, però anem a recordar que està prohibit passejar per la voreta de la platja de Piles des de les 11 del matí fins a les 3 de la vesprada de dilluns a diumenge. Com comentem, és una mesura presa per l'Ajuntament de Piles per a frenar possibles contagis per coronavirus. Segons ha assenyalat l'alcalde de la localitat, David Morant, esta mesura respon a un major control en cas de donar-se casos positius de Covid-19. La intenció és obligar a les persones que vagin a la platja de Piles a quedar-se en un punt en concret i no desplaçar-se passejant. El fet d'estar fixe en un lloc, segons l'alcalde David Morant, facilitaria el seguiment de contactes de la persona que poguera donar positiu de Covid-19. El moviment de banyistes complicaria aquesta búsqueda en cas de ser necessari. A més, junt a aquesta prohibició, l'Ajuntament de Piles també aprofita per a recordar que està totalment prohibit dipositar sombrilles, cadires, taules en la part de l'arena sense la presència dels seus propietaris. És a dir, que no es pot utilitzar aquests elements per a reservar espai en la platja. Així és, són qüestions que hem de prendre bona nota. Si aquesta qüestió de la platja de Piles pot originar una situació curiosa o estranya, per exemple, que si vas passejant per alguna platja veïna, quan arribes al terme municipal de Piles has de pegar mitja volta per a continuar passejant, això sí, des de les 11 fins a les 3. I per què aquesta franja horària? Perquè es considera que és la de major afluència, una afluència massiva de gent, i es vol controlar aquest moviment de banyistes. 75 aniversari, això comentava, de la actual Federació de Falles de Gandia, i és un bon motiu, una bona excusa per a tornar a parlar amb el president de la Federació de Falles de Gandia, Telmo Gadea. Telmo, molt bona vesprada. Bona vesprada, gràcies. Bueno, tu i jo donant exemple, la mascareta, el comentàvem, és important. Abans d'entrar a aquest 75 aniversari, anem a recordar la mascareta en aquest context sanitari de crisi sanitària a motiu de la pandèmia de la Covid-19. Suposa que ja
assumit o encara està ahí la espineta de no haver pogut celebrar en guany les falles de Gandia Telmo? Jo crec que la tristor encara ens arriba a tots al més fons, al més profund del cor, no? Efectivament, no havíem tingut una situació com esta mai en la vida en ningú aspecte de la nostra existència, no? Jo tinc 43 anys, ningú recorda una cosa així. Efectivament, per a tots els que hem fet de les falles pues, un mode de vida i hem fet de la festa eixa part que està dins de l'ADN de la nostra persona, quedar-nos sense les festes i després justament quan faltaven pràcticament un parell de dies per a començar-les, va ser una notícia jo crec que molt dolenta. Hem assumit ja la realitat quina és, no podia ser d'una altra manera, el món ja no és el que era. Jo que tinc la sort de tindre una professió que me dedica a l'educació, també vos dic que a aquestes dates que estem acabant del mes de juliol estem preparant amb absoluta incertesa un curs que començarà d'ací un mes i no sabem si començarà presencialment, a distància, d'una manera mixta. El món ha canviat i les falles canvien també en companyia del món, així que estem dolguts encara, la veritat, però jo mantenc viva l'esperança de que en març de l'any que ve puguem reprendre i finalitzar l'exercici faller 2019-2021, que és així com li hem anomenat, i que d'alguna manera se posi fi ja a esta tortura i a esta pandèmia que està fent tant de mal i que està fent que està fent, jo crec que molt de mal, sobretot en les economies domèstiques, en les economies dels hogars més desfavorits i en l'economia de la mitjana i la xicoteta empresa, està fent tant de mal que jo crec que necessitem ja una vacuna, superar això i continuar amb les nostres vides. Anem a parlar d'aquesta qüestió més positiva ja de l'any que ve, el 2021, molta gana del col·lectiu faller de que arribi per a traure tot el que avui s'ha quedat un poc dins, no?, del cor. I un any especial, 75 aniversari de la màxim òrgan representatiu del col·lectiu faller de Gandia, i aquest 75 aniversari t'ha pillat a tu, però d'alguna manera, com a president, sí. Suposa que un luxe, una satisfacció, no? Efectivament, jo la gent me pregunta, però és el 75 aniversari de les falles? No, les falles en Gandia són més que centenàries, és a dir, molt més que centenàries. El que passa és que, diguem que l'estructura administrativa o burocràtica que nosaltres anomenem ara Federació de Falles, que s'ha dit Junta Local Fallera tota la vida, i que en altres temps va tindre altres noms, com el de Comitè Fallero, que estàs comentant tu, això se genera i se gestiona i se crea el dia 3 d'agost de 1946, no? Uh-huh. Aleshores, és una data que per a nosaltres és important, no? Perquè se suposa que a partir d'ahir la festa de les falles és una festa estructurada, una festa que té una administració, una jerarquia, una forma d'organitzar-se. Uh-huh. I per a mi sempre ha sigut la Junta Local Fallera, sempre ho serà. Jo crec que tota la gent que està dins de la festa de les falles és la Junta Local Fallera. Bueno, celebrem el 75 aniversari, ho celebrarem, i això començarà en els actes que tenim previstos. Ens agradaria que començaran efectivament el 3 d'agost. El mateix dia. Clar, del 2021, no? Efectivament, l'aniversari seria del 21 al 22, però jo crec que aquesta data seria un bon moment per a posar el tre d'eixida, per a tirar la primera mascletà. Sí. D'aniversari, i jo crec que seria molt positiu que aquest dia haguera passat tot això que estàvem parlant antes de la pandèmia, no? I poguérem començar una sèrie d'actes que duraré pràcticament un any. Parabéns, que la idea és, si pot ser aquest 3 d'agost, està tot encara treballant-se, aquest 3 d'agost, donar aquest tret d'eixida. I quin seria, encara a falta de concretar, quin seria el tret d'eixida desitjat per a aquest dia 3 d'agost del 2021? Bueno, jo vaig a llançar-me un poc a la piscina, no? Perquè, sí. I mira, jo un dia com en la calor que fa, millor, no? Efectivament, nosaltres tenim ja una idea en el cap, una idea que hem treballat molt, unes activitats que ens agradaria fer. Per què dic el tret d'eixida del 3 d'agost? Primer perquè és el dia de la Fundació de la Federació de Falles, sí. No? Però se mos fa la boca avui a quan parlem de les falles, el turisme, l'impacte econòmic que té la visita dels turistes i això, no? Jo sempre he tingut, i ho he comentat en alguna mesa de turisme que l'Ajuntament ha tingut la mobilitat de convidar-me, que efectivament nosaltres tenim possiblement
uns hotels magnífics, però tinguem en la plaça de Gandia l'hotel més gran del món, que són la gent que té una segona residència i que ve d'altres llocs d'Espanya, sí, i que ens visita en estiu, en Setmana Santa. No? La idea nostra aquí seria, bueno, d'alguna manera, aquesta gent que estarà estiuant el 3 d'agost ací, a veure si podem mostrar-li les falles d'una manera molt viva, aprofitant l'aniversari, el 75è aniversari, però mostrar-li les falles no significa repartir díptics i fullets pel carrer, que això... Al final... La falla, físicament. Clar, lo normal seria aquest dia tindre un monument en la primera línia de la platja, fer una gran desfilada amb falleres i falles de Gandia, les reines de les comissions, amb les falles majors, l'acord d'honor, bandes de música, dolçaina i tabal, cremar una falla i tirar una gran nit del foc des de... Jo m'ha fet la fantasia hasta pensant de tirar-la dins de la mar, imagina't, sí, tu. Però jo crec que això seria un espectacle... Això seria... Això recorda molt als xinesos, no? Sí, o als americans en el 4 de juliol, no? Però, efectivament, jo si fos un turista i tinguera una segona residència i estiguera així estiuant i poguera viure en primera persona i pràcticament tocar i olorar el que significa una falla, com se crema... Les fogueres se cremen en estiu, el 24 de juny en Sant Joan i no passa res, i se cremen a vora la mar en Alacant. És a dir, no és una cosa tan descabellada i ja fa més de 20 anys que se va fer també un monument a la platja, no? Sí. I d'alguna manera seria contribuir i posar un gra de sorra, però un gra de sorra efectiu per a que la gent poguera veure en primera persona que és un monument, que és un castell de focs, que són les falleres, que és la música, que és la dolçaina. D'ahí donaríem un tret d'eixida, jo crec que si poguérem fer això d'una manera espectacular, sí, jo crec que d'una manera molt, molt, molt luminosa, molt, molt, molt musical, i tindríem que fer una sèrie d'actes, principalment, i tota la notícia ve per un encontre que hem fet, una xicoteta presa de contacte que hem fet a les falleres majors de Gandia dels últims 75 anys, perquè al final les protagonistes d'estos 75 anys no ha sigut ni el president de turno ni les persones que d'una manera accidental i transitòria han passat per això, no? Al final les representants de la festa són les falleres majors, la fallera major i la fallera major infantil de Gandia. Jo sempre dic que ho són per sempre, no n'hi ha ningú deixa de ser, ningú és ex-fallera major, tot el món és fallera major del seu any, sí. És un càrrec vitalici que no se perd, que fa referència a un exercici en concret, però que la distinció de ser fallera major de Gandia no se per mai, no? I jo crec que la gent té aquests punts de referència, elles han sigut el punt de referència faller nostre, i ens pareixia absolutament imprescindible i indispensable comptar amb la seva col·laboració per a poder fer qualsevol cosa. És a dir, si no tenim els representants de Gandia i de les falles de l'any en concret, no tenim res. Ai, elles encantades, imagina. Jo crec que sí, jo crec que van tindre una primera presa de contacte dins de la Covid i dins de la pandèmia, pues, dins de lo que podien fer, que era una reunió lleugera, una reunió guardant les distàncies, amb les mascaretes, una cosa que no se prestava molt a l'afectivitat i al reencontre de fa molt, de que n'hi ha falleres que feia molts anys efectivament que no se veien, n'hi ha gent que ha vingut de fora, d'Alacant, perquè ja no viu a Gandia. I dins d'aixes limitacions vam aconseguir que 50 falleres i falles majors infantils pogueren vindre, altres se van excusar perquè efectivament la situació sanitària, pues, ja tenien una edat i no estaven en condicions de vindre, i altres malauradament ja no s'acompanyen, pues, ja han faltat i han passat molts anys, no? Però jo el que vaig veure i la impressió que tinc personal és que efectivament n'hi ha una alegria de retrobar-se totes elles i de formar part d'un fet històric com serà el 75è aniversari. Tot això dèiem, encara falta concretar, començarà a treballar-ho. Jo no sé, quan estaves comentant el tema de ser 3 d'ací del 3 d'agost, en aquesta nit del foc, per dir-ho d'alguna manera, completíssima, també estaria bé en la platja, perquè en algun moment anys enrere es va utilitzar el passeig marítim per a instal·lar escultures en un tram. Es podien plantar ninots que estigueren allí uns dies a la platja de Gandia com a reclam físic turístic. Pues efectivament seria una idea meravellosa. I jo quan pensava en cremar una falla en eixa data, pensava en un monument, efectivament, en primera línia de la playa, cara al mar, i que se pogués fer una gran desfilada per el passeig marítim. És a dir, al final, eixa imatge icònica que tenim de la platja de Gandia és la platja en la sorra, en la mar, en tot el passeig marítim, i és ahir on s'hauria d'ubicar qualsevol acció que ferem d'algun tipus publicitària, sí, o d'algun tipus turística, no?
I bé, jo també tindria la il·lusió, i crec que això sí que és més factible, ahí sí que estem treballant ja d'una manera molt seriosa, de fer un llibre commemoratiu. En els anys 96-97 del segle XX, Pasqual Molina ja en el seu dia ja va fer un treball d'investigació molt, molt profund i molt rigorós, en un caire científic jo crec que molt important, en el que va fer el llibre del cinquantenari de la Junta Local Fallera. Ara, efectivament, aquest treball està fet, seria bueno, una pèrdua de recursos tornar-lo a fer, quan ja se va fer d'una manera excepcional, però ara sí que interessaria fer, des de l'any 97 fins al 2022, eixa continuació d'eixa treball que va fer Pasqual Molina en el seu dia i que ara pues, hauria de reflectir un poc el que seria l'anuari d'aquests últims 25 anys. Això és una cosa que ho tenim absolutament, vamos, que ja ho tenim, estem treballant en això. Estem preparant... Està ja preparant-se sí, l'ampliació d'aniversari. Sí, el que vos dia del dia 3 d'agost és una idea que jo tinc en el cap de fa molt de temps, és una quimera, és una il·lusió, és una cosa per la qual me vaig a bueno, involucrar molt, a veure si aconseguim involucrar d'alguna manera el consistori, però el tema del llibre és un tema que efectivament està en marxa. Vull dir, està en marxa tot el que significa la recerca de documentació d'aquests últims 25 anys, material fotogràfic, això sí que està en marxa i serà una realitat. Bueno, hay que de fet ese missatge, aprofite per llançar ese missatge a l'Ajuntament de Gandia per a dir que volem veure cremar una falla el dia 3 d'agost en primera línia de la platja, perquè estem parlant del mes d'agost. I a més, és un bon reclam després d'esta temporada tan dura i tan complicada en aquest descens tan important de visites de turistes i visitants, aprofitar per al 2021 refer-se i que millor que tenir una falla en primera línia de la platja. Comentàvem, jo no sé si el canvi, últim canvi de nom, comentàvem al principi va començar sent un comitè faller, després la Junta... El canvi de Junta Local Fallera a Federació de Falles era per un mero tràmit administratiu o tenia alguna connotació més el canvi del nom de l'òrgan? Sí, efectivament, ja queda un poc lluny, però a partir de l'any 2002 tot va haver un canvi legislatiu pel que respecta a les associacions culturals. No? Jo recordeu un poc tot el moviment este associatiu i efectivament la Junta Local Fallera era una associació cultural més. Sí. I encara que tot el món entenia que era l'organisme rector de les altres falles, però quan moltes falles ja se van bueno, actualitzar la seva situació i van esdevindre en una associació cultural, la que s'unia a tots havia de ser, diguem, un any superior, que és la Federació d'Associacions. Val? Sí. I era una qüestió d'absoluta normalitat l'actualitzar-se conforme a la normativa vigent. Jo suposo que per aquest 75 aniversari es convidarà altres col·lectius fallers d'altres localitats, ciutats... La nostra idea és molt ambiciosa, efectivament. És a dir, de fet, ja hem fet una sol·licitud formal per a que el sopar o l'homenatge que se fa a totes les falles de tota la comunitat valenciana, que això va rodant un any en cada poble, en el 2021-22 se fa a Gandia. Segurament seria en octubre del 21 o octubre del 22, encara no ho tenim clar perquè bueno, falta un any i mig, no? Estem un any i vista. No? Però ja han fet la sol·licitud formal a veure de quina manera totes les falles de la comunitat valenciana, les falles majors, la fallera major de València, aquest homenatge se faci també a Gandia, cosa que li donaria bueno, pues un esplendor especial. Jo suposo que això l'Ajuntament de Gandia ho té molt clar, perquè estem parlant del col·lectiu de les falles, de la festa de les falles, que és un producte turístic de primera fila, perquè tot el que estem dient, que està encara és una idea, requereix del recolzament de l'Ajuntament de Gandia per el reclam turístic que suposa per a la ciutat en si. Sí, i no sols per al turisme, sinó també per l'economia més local i més domèstica. Jo ho he dit moltes vegades, jo sóc pare de família, sabeu que tinc una família nombrosa, extensa, i tinc tots els problemes que té qualsevol ciutadà de peu per arribar a fi de mes, per a portar els xiquets a escola, per a pagar les extraescolars, és a dir, que no puc ser una persona precisament insensible a la situació en la que estem vivint. Però jo faig un raonament que crec que també és prou acceptable, no? A la fi i a la postre, tots els diners que s'inverteixen en qualsevol festa, perquè així pareix que n'hi ha un estigma cap a les falles, que no n'hi ha cap a la tomatina de Bunyol o que no n'hi ha cap a, no sé, els Sant Fermins, no sé, pareix que n'hi ha un xicotet estigma encara, no?, en el tema de les falles. I efectivament, quan s'inverteixen diners públics en fer-se actes fallers, sí, al final n'hi ha unes persones que munten carpes, n'hi ha unes
músics que toquen en orquestres, n'hi ha unes bandes de música que venen i participen també, tota la restauració i tots els proveïdors d'hostaleria se veuen reforçats pel simple fet de fer un acte faller, etc. És a dir, al final, aquests diners no van a un pou cego, aquests diners el que fan és rodar, i el que se fa quan se fa una inversió en festa, que és igual de, pues, possiblement, jo entenc que no requereix ninguna discussió el saber que la primera inversió que té que fer l'administració pública és la sanitat, l'educació, ninguna persona se pot quedar sense aigua, sense llums, no se li poden tallar els serveis socials, això està claríssim. Però a partir d'ahí, la inversió en cultura festiva, ara que està tan de moda aquest concepte, no? I en la festa de les falles, el que proporciona és una rotació de econòmica, és a dir, n'hi ha gent que treballa de cambrer, n'hi ha gent que treballa en un sector en el que realment se mou, està en constant moviment dels diners. Així que, efectivament, jo el que faig és reclamar de l'administració local especialment, no? Però de qualsevol administració també, que una efemèride com esta desmereix una aportació, bueno, extraordinària i singular, perquè realment el que farà, és dir, al final, si juguem pa aixeria un monument faller, n'hi haurà un artista que treballarà en tot el seu taller, comprarà uns proveïdors, pagarà uns impostos, si tirem un castell de focs, passarà exactament el mateix, n'hi ha una empresa damunt, en un sector com la pirotècnia tradicional, que tindrà uns empleats, pagarà uns impostos, comprarà uns proveïdors, etc. I al final, tots seran diners que vagin rodant. Bueno, apostem perquè sigui realitat de Sant Nit del Foc en agost, en primera línia de la platja. No podem acabar aquesta xerrada, Telmo, sense fer referència al fet que l'any passat va revalidar la teua presidència de la Federació Local de Falles. Primer any, la segona legislatura. Segona legislatura i, per norma, és l'última. Sí, efectivament, és la segona legislatura. Els estatuts i el reglament de la federació posen clarament, no?, que soles són dues legislatures en les que pot estar el president o la presidenta. Jo, en qualsevol cas, vos dic que no necessitaria que els estatuts m'obligaren simplement a estar dues legislatures. Crec que la rotació de gent, jo ja tinc una edat, porto molts anys en això, és important que la gent que està ara, això és que diuen els millennials, que estan en els 30 anys, vagin ocupant i vagin fent el relleu, és a dir, que en ningú cas pretendria, ni crec que seria desitjable ni per a les Falles ni per a Gandia tindria Telmo mils anys des que toca estar, però efectivament comencem ara una segona legislatura. Bueno, lo van començar fa justament un any. Jo crec que la primera legislatura van tindre molts problemes, no? De caràcter econòmic, ja recordeu molta cosa, no?, que havien sigut portades de diaris, sí, i de noticiaris. I esperava esta segona legislatura estar un poc més tranquil, desenvolupar unes idees que tinc ahí pendents que m'agradaria fer i tal. I mira, el primer any un poc diferent. Clar, i a la primera cullera mosca, vull dir, el primer any de la segona legislatura ens hem trobat en el món en aquesta situació, no? Però jo insistisc, per què hem de ser negatius? És a dir, tots sabem que estarà molt mal, que n'hi ha rebrots, que la vacuna tardarà, etc, però jo crec que no podem rendir-nos i tirar la tovallola a 6 mesos vista de les futures falles o 7 mesos vista. Jo crec que hem de mantenir un poc l'esperança i veure què passa quan arribi aquesta data tan desitjada. Bueno, els anys que queden per davant es poden fer moltes coses i sabem que tu saps molt bé el que vols, tens un equip de treball, creus en la festa, tens molta paciència, tens confiança, que això també és important. Sí, la veritat és que jo, des de luego, mira, si tinc que tirar-me una flor, me la tiraré, sí, això, que la paciència, des de luego, és una de les meves virtuts. Jo crec que la perseverància també, i al final això no és un sprint, això no és a veure qui arriba més ràpid en el menys temps possible. Si se tracta, és una carrera de llarg fons, és una carrera en la que tenim que anar poquet a poquet, anar cobrint etapes, anar fent coses poquet a poquet, i jo crec que això que ens ensenyava en l'institut, no? La paciència, la templança, el no tindre... Això és molt valencià, no? El pensat, sí, i fet. Sí. Sí, el pensat i fet està molt bé per a unes coses, però quan se té una responsabilitat important i grossa com la que tinc jo, no crec que el sistema i el camí siga anar de la forma més ràpida i més impulsivament possible, no? Crec que és al contrari, n'hi ha que tindre tranquil·litat, reflexionar les coses, que la concòrdia, la paciència i la conversa siga la, sí, millor de les ferramentes. I també és la responsabilitat, i en això ja acabem, també requereix l'actitud que tu tens, crec jo, és políticament correcte, perquè representes un col·lectiu divers i molt variat. Sí, efectivament,
la gent potser em pot acusar de ser massa conservador en algunes actituds meues front a les administracions públiques o alguna cosa, però si té una cosa, jo crec que les falles, i especialment en Gandia, i conec de bon tras a tres pobles, és que en les falles n'hi ha gent de tots els aspectes, espectres polítics, n'hi ha gent d'esquerres, de dretes, de centre, a política, n'hi ha gent heterosexual, homosexual, n'hi ha gent religiosa, profundament religiosa i absolutament atea. Vull dir, i al final és un moviment tan ric, tan ample i tan integrador, que no necessita un president parcial i un president que busque la confrontació per qualsevol cosa. Vull dir, al final, jo crec que la meva responsabilitat és tindre la major tranquil·litat possible i afrontar tots els problemes en la major de les tranquil·litats. I ara una de les teves responsabilitats és organitzar aquest 75 aniversari que arrencarà el 3 d'agost del 2021. 75 aniversari no de la Festa Fallera, sinó de la Federació Local de Falles de Gandia, que va començar com a comitè faller. I jo no sé si vaig a clavar la pata, però per a Telesafor, per a tot l'equip, si es fa la crema de la falla en agost, allà en la primera línia de la platja, pues no estaria mal fer un directe en Telesafor, estaria bé. Pues jo ara ja signem-ho tu i jo i ja està, sí. I responsables de la casa no tindran més remei que assumir aquesta signatura, perquè al final jo sempre ho dic a tots els mitjans de comunicació que tenim la amabilitat de fer notícies falleres, és que no tot el món té la possibilitat d'assistir als actes per qualsevol història, sí. No? Per qualsevol situació personal. I jo sempre dic, si sapigueu la quantitat de gent que me para pel carrer i que d'altres pobles, inclús jo que he treballat en altres pobles, me diuen que veuen les partides i les finals del truc per la tele, i dic, però com pot ser una persona decimat de la Valldigna que estiga mirant la partida de truc de les finals de les falles? Això se dona, és veritat, és cert. Lo que vull dir és que vosaltres feu d'amplificador d'eixa senyal que són les falles, no? I tot el que siga, pues, bueno, amplificar la festa i la cultura fallera sempre serà ben rebuda. Nosaltres, aquell que vol des de sa casa, es deixa entrar, ens colem, i si no poden eixir ells, nosaltres anem a ells. Telmo Gadea, com a president de la Federació Local de Falles de Gandia, moltíssimes gràcies, és un plaer, sempre ens dius que sí de seguida, xerrem, i així la gent s'entera de tot el que es prepara per a aquest 75 aniversari de la Federació Local de Falles de Gandia. Conforme estiga tot detallant-se, ja anirem informant. Moltes gràcies, Telmo. Gràcies a vosaltres. Ja veuen, aquestes són un poc les línies de treball que estan organitzant-se de cara al mes d'agost, l'estiu que ve del 2021, a motiu d'aquest 75 aniversari de la Federació Local de Falles de Gandia. Per nostra part, no res més. Gràcies per la seva companyia una vegada més, que continuen disfrutant del mes d'agost i es veiem així, en Telesafor, el pròxim magazín. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.